El meu nom és Esther Hierro, soc la directora de Marimba i tinc el privilegi de ser la directora d'aquesta iniciativa que és l'Institut del Joc. A més, de posar-li especial atenció, en el meu cas, a la part de divulgació. I és que el joc, des dels orígens de la humanitat, ha estat un eix vertebrador de la capacitat de les persones de descobrir, d'entendre el món, de reconstruir-lo, de transformar-lo i de buscar més enllà, d'aprendre què passa al nostre voltant i amb nosaltres mateixos. I és per això que aquesta capacitat de saber més ha de seguir viva amb l'Institut del Joc i en concret amb la seva àrea de divulgació. Perquè el joc és cohesió, el joc és innovació, el joc és aprenentatge, el joc és llibertat, el joc és democràcia. I per tot això cal que seguim investigant i que seguim constatant els beneficis del joc. Així, si coneixes iniciatives, coneixes projectes que creguis que és important que el món conegui per ser conscient de la importància i els beneficis de jugar, si us plau, posa't en contacte amb nosaltres a institutdeljoc@marimba.es. Serà un plaer fer créixer aquest projecte amb el coneixement compartit i amb aquesta intel·ligència col·lectiva que segur que ens porta molt i molt lluny. Moltíssimes gràcies.